Bona vesprada, Carlos. Bona vesprada, Jerome. Com estem? Molt bé, en un lloc perfecte per parlar de panses i de rius raus, és perfecte. Clar, som en Pedreguer, en un riarau. Abans de començar el tema, pots presentar-te un minutet per a la gent que no et coneix, sí, per favor? Pues, jo sóc Carlos Fuster, sóc de Gandia, bueno, vaig néixer a Oliva, però sóc de Gandia, vinc de la Safor. I ja fa anys pues, que me dediqué, m'agrada el tema de les panses i el tema dels rius raus, ho vaig descobrir quasi de casualitat. I és un tema que m'apassiona, em dedico a la docència, bueno, he sigut anys, durant anys he sigut guia de viatges, i ara em dedico que dono classes en dos escoles i també en la Unió de Gandia, i dono classes d'història, perquè lo de l'història m'agrada molt, i els rius raus us va aparèixer un poquet de casualitat. I jo sempre dic el mateix, jo he estudiat història, i com diu una cançó de Raimon, en la carrera mos han ensenyat moltes coses del món, però de lo que tenim en el poble del costat no mos han ensenyat res. I jo vaig fer la carrera d'història i no havia escoltat res de que la pansa hagués sigut la principal activitat econòmica de les comarques centrals del segle XIX. I el riu Rau, pues, bueno, em sonava un edifici, però tampoc no tenia consciència. I vaig descobrir una fotografia familiar, que estava ma mare, els seus quatre germans i sa abuela, en una era tota plena de canyissos i plenes de pansa assecant-se allí. I li vaig preguntar i a partir d'ahí, pues, això que diuen del fil d'Ariadna, vaig començar a tirar del fil de la història i vaig trobar que hi havia tot un món allí, un món que no només era la Marina, sinó que era la Safor, la Vall d'Albaida, la Ribera, l'Horta, que era una activitat superimportant i sobretot que a mi no mos havia deixat la petjada esta arquitectònica que són els rius raus que són una preciositat. Este es diu riu rau del Caragús, que Caragús crec que és el nom de la partida d'ací de Pedreguer, i la veritat és que és bonico fins i tot, estant en procés d'enderroc podíem dir, però és que és una preciositat. Penses que avui hi ha gent als països, perquè fem una entrevista en valencià, penses que hi ha gent, en seriós, que no saben res del riu Rau als països catalans, entre Barcelona i Alacant? Sí, moltíssima gent. O sea, no fa falta anar a Catalunya. En València mateixa, la gent de les comarques centrals sí que més o menys ho té relativament clar, però quan ixes, tu te vas a la Ribera mateixa i encara que hi anaven a ver, hi anaven a fer pansa, no saben el que és un riu Rau. Nosaltres hem fet molts tallers a les escoles, i els xiquets s'encanta i veure com fan les panses, però no els sona de res. Igual a algú no li sona l'edifici de vista per veure els arcs, que són característics, però n'hi ha una falta de lo que te comentava, que està clar que hem de donar història d'Espanya, hem de donar història d'Amèrica, hem de donar lo que ha passat en el món, però tenim que saber pues, les coses que... La gent té que saber d'on ve el misteri d'ells, la té que saber el sexeni de Morella, quin és l'origen que té, la Moixeranga, els rius raus, tenim que saber, igual que la barraca Blasco Ibáñez li va donar un espitxo ahí molt important i és algo molt conegut, tot València sap el que és una barraca i la relaciona en els aiguamolls, en les marjals, etc. Però la gent falta un poquet, ens falta un poquet creure-nos que el que tenim és ben bonico, que té un valor i que la gent realment del País Valencià pues, conega realment este patrimoni que ha tingut. Vale, anem a començar al principi, doncs. Crec que és important de resituar l'edifici en la seva funció, però la funció de la pansa, però la pansa d'on ve la pansa. Sí, doncs pues mira, pues és curiós, perquè resulta que tu quan parles a la gent, i com a molt la gent diu la pansa, sí, són coses dels moros. En València, quan no se sap alguna cosa de què és, totes coses dels moros. Els bancals de pedra en sec, això és coses dels moros. Quan algo és antic, però en realitat és veritat que els musulmans utilitzaven molt el raïm per fer pansa, perquè com hi ha una part del Corà que es diu que Mahoma va comentar pues, que el vi com donava tanta alegria que creava problemes, podíem dir, i llavors en la religió musulmana el raïm es converteix en panses sobretot, està molt aprofitat i és molt important en els seus plats. El cuscús, per exemple, porta panses i també pues, els dàtils ho gasten molt com a fruit assecat. Però tirem enrere un poquet més i ens donem compte que en el segle I, en l'any 42, n'hi ha un tratadista romà, Moderato Columella, i quan fa una descripció de moltes coses d'agricultura, de com es fan, pues no sé, moltes espècies i moltes coses, de sobte descriu el procés d'elaboració de la pansa igual que la fem ara. Igual.
igualet. Lo únic que no parla d'un riu rau, parla de que es posaven en juncos o esteres en comptes de canyissos, com la canya encara no havia arribat, perquè la canya ve més tard, pues parla que fa 2.000 anys posaven les panses a assecar el raïm escaldat en un lleixiu fet en cendres d'herbes i barrejat en calç, i ja fa 2.000 anys quasi que els romans fent panses, tal qual, l'únic que no parla de l'edifici. Entonces, lo que farien seria igual, pues las tendrien i protegirien igual en altres joncs d'estos o algo, no ho sabem. És algo que queda. Entonces, l'edifici arriba més tard. No tenim constància de l'edifici en el nom de Riu Rau hasta el segle XVIII, que Fabián Fuero crec que és un enviat de l'arquebisbat, i quan fa un, podríem dir, com un cens de tota la comarca de la Marina, pues en Xàbia troba, crec que era Xàbia, o ara no me'n recordo bé, en Xàbia en Teulada troba que hi ha uns edificis i li dona el nom Riu Rau. Els moros, els musulmans, sí que és veritat que quan se'n van, quan els expulsem en 1609, en algunes cartes poble, en alguns documents, sí que parla d'una casa per a fer passes. Entonces no sabem si ja les protegien, o sea, no l'anomena com a nom Riu Rau, que allà és on entra, podríem dir, el gran misteri d'on ve la paraula Riu Rau. Que jo sempre dic que la paraula Riu Rau és més valenciana que la paella, perquè la paella te'n vas a Madrid i en qualsevol restaurant te'n fan una paella, un Riu Rau, no, un Riu Rau només tenim en València. I n'hi ha diverses teories, jo crec que al final no sabrem d'on ve. Jo també dic, no sabem d'on ve, me dona igual, és una paraula preciosa, superbonica, de sonoritat. I junt, no Riu junt, Rau, eh? Correcte, no, junt. Perquè l'he vist escrit en dues paraules. En Rafel Guaraf, en la Ribera, hi ha un poblet que es diu Rafel Guaraf, pues té una pedania que es diu Riu Rau en el guionet. Jo crec que va ser un fallo filològic, perquè quan els castellans escoltaven la paraula, quan la feien separar li van posar un guionet. Però bueno, tampoc ho tinc massa clar, perquè jo en qüestions filològiques pues no puc clavar-me. El que sí que clar, és una paraula preciosa i és una paraula que marca el segle XVIII i el segle XIX, i en l'arquitectura valenciana, l'arquitectura rural, tindríem la barraca en l'àmbit de les Marjals, podríem dir, tenim la masia o el mas millor dit, la masia seria més catalana, el mas en el interior, i després tenim el Riu Rau, que és un edifici que n'hi ha de dos tipus. Així tenim un Riu Rau pues, annex a una casa adossat, però si mirem a l'altre costat tenim un Riu Rau que està totalment independent. Riu Raus porticats, tenim Riu Raus a doble nevada, en uns als dos costats. Tenim Riu Raus en els quatre costats, inclús en tres. Uns grans, altres menuts. O sigui, és una varietat, és un edifici que conforme la gent a mi a vegades em pregunta, i per què un té dos ulls i l'altre té 12? I és molt fàcil, el que té dos ulls té un terrenet, té una horta menudeta, no li fa falta entrar massa canyissos. El que té 10 o 12 és perquè té una producció més gran. És una qüestió de, podríem dir, inclús en moltes voltes es veu com un Riu Rau té diverses fases constructives. Igual han construït un Riu Rau de tres ulls i després, per lo que sigui, l'han ampliat. Comprarien més terreno o tindrien més necessitats. I després, pues, este mateixa, podríem dir ja, canviant, evolucionant, tenim el Riu Rau i la Naia, que és lo mateix, però no és lo mateix, podríem dir. Sempre, per fer-ho senzill, podríem dir, el Riu Rau és l'espai on es fa la faena, on es fa el treball, és un espai de treball, on a vegades es guarden el carro, on, per exemple, si es veu, el carro, l'arc este, més que estàs tu, és molt més alt perquè pugui entrar el carro. Però doncs, el Riu Rau és l'espai on es fa la faena, on es treballa, on es guarden els canyissos, on es guarden els cabassos, on es pica les parts, on es fa les coses. I la Naia és el mateix espai, pot ser, però quan està en la part davantera de la casa, on es fa la vida, podríem dir. El Riu Rau és per treballar, per guardar ferramentes, per guardar els canyissos, i la Naia és l'espai pues, per viure, per tindre la cuineta, per tindre la taula, per poder dinar, etc. Entonces, moltes voltes, Riu Rau i la Naia és el mateix espai. Però ja en un Riu Rau com este, que es fa més gran, pues, normalment sol haver un Riu Rau i una Naia. Perquè no ten... Imagina't si ara estiguera ple de piles de canyissos, no podríem dinar, i els llauradors tenen que dinar. Entonces, solia haver-ne... Però al final jo crec que també s'adaptaven molt. Sempre privats? Ja no hi havia Riu Rau en comú? Públics, doncs pues mira, en Parcent n'hi havia una era que era pública, era comunal. Llavors, era una era on anaven a fer la trilla del blat i tot,
i que són estar restaurant que té el mateix nom, i n'hi ha un edifici també que era un riu rau, normalment eren privats. El que sí que passava és que a voltes eren privats de propietat, però a voltes el que passava és que una família el que feia era li la deixava a altra família. Per exemple, tu imagina que tu tens el teu raïm de moscatell, és super primerenc, el 15 d'agost ja està bé, i l'altra família té un raïm que hasta el 10 de setembre pues no ha maurat bé, perquè és l'altra partida. Tots sabem que depenent de la partida, el vent de la Mediterrània, el tipus de terra que hi ha, si es rega més, si es rega menys, perquè hi havia moscatell en regadiu i en secà, més en secà, però també en regadiu. Aleshores, què passava? Que el riu Rau el que feia és que, per exemple, la família A, que no tenia riu Rau, però que tenia el raïm més tardà, ajudava a una família que fos la propietat d'un riu Rau, els ajudaven, i a canvi, la família, quan aquesta família li arribava el raïm, li deixava el riu Rau i s'ajudava mútuament. El que es diu el tornallom, tu li tornes la faena. Aleshores, era un sistema molt, molt cooperatiu, un sistema en què, primer, això era ajuda entre famílies, ajuda entre veïns. N'hi havia gent que, o igual tu tens un riu Rau així de gran i ara tens menys terreno, per lo que siga, pots deixar-li que el gasten i t'ajuden. Era una forma, també n'hi hauria una contraprestació a voltes, però una forma sobretot era algo d'ajuda mútua entre veïns, entre famílies, i després també dins de la, o sigui, podríem dir això, algo a un grau major, podríem dir, hi ha un grau intern dins de la família, no és que treballaren els homes o treballaren les dones, sinó que treballaven tots, i tots vol dir que el xiquet de 10 anys també treballava. El xiquet que tenia 7, 8, 10 anys, pues igual la mare els enviava per aigua al pou, a que poaren aigua, perquè n'havia complit la caldera. O qui col·locava els pilons? Pues els xiquets més menudets. O si, per exemple, si era un riu Rau que estava independent, pues qui anava al poble a per el recapte, a per el menjar o algo? Pues els xiquets. Els xiquets igual més menuts feien recaus, que es diu. Les dones? Pues les dones feien de tot, com sempre. Les dones, pues, igual giraven raïm, igual escampaven raïm, igual escampaven els canyissos, giraven la pansa. Normalment, el que sí solia fer els homes, per una qüestió de força, era el que era l'escaldar. Jo no he vist mai una fotografia de dones escaldant, que possiblement famílies que no tingueren altra, les dones ho farien. Sona una qüestió de supervivència. Pensem que l'elaboració de la pansa era l'activitat econòmica principal de quasi totes les famílies de les comarques centrals al llarg de tot el segle XIX. Entonces, pues, sí que ha vist moltes fotografies de dones escampant, agarrant els canyissos i escampant-los. Pues, si un home tenia quatre filles, pues, tenia quatre filles. I les dones pues, tenien que fer més faena. I, però sobretot això, és que fins l'home més major era, per exemple, l'encarregat, el güelet, l'home més savi que tenia més experiència, era l'encarregat de fer encendre el foc, de controlar bé la barreja, la quantitat de lleixiu que se li havia afegit o de sosa càustica perquè tallara bé. O sigui, tots col·laboraven nosaltres. Jo sempre dic que venia a ser com el sistema de Henry Ford, de la fàbrica, on totes les peces han de funcionar, la cadena de muntatge, perquè, per exemple, si els xiquets no posen els pilons, si es posa núvol i n'hi ha que entrar els canyissos, es xafaria, s'ha de fer. Si les dones no trenquen bé el raïm i l'escampen bé pels canyissos, doncs el raïm no s'assecarà bé. O sigui, tot, i anaven realment, no treballaven uns en un moment i després els altres, sinó que quan un home estava escaldant, al costat tenia altre home omplint-li la casa de raïm, i quan ell estava abocant i quan s'havia acabat d'omplir el canyís, algú tenia, dos persones tenien que agarrar el canyís i posar-lo a l'era, i baix que n'hi haguera altre, o sigui que no podien parar. Era realment, i per això jo crec que ha deixat tanta petjada en les generacions de la gent gran que trobem encara als pobles, ha sigut molt important perquè era un moment de cohesió, d'unió de la família. Per entendre la funció del riu Rau, crec que hi ha de comentar la recepta, com fem la pansa del principi, de la rema fins a la seca. Correcte, pues lo dius tu, per exemple, avui, has de vesprar, pues avui aniríem. Normalment, moltes voltes el riu Rau no està al costat de les vinyes, o igual així sí que tenim vinyes, però la mota igual vin fan encara més en altre puesto. N'hi ha que anar pel raïm, n'hi ha que agarrar el carro i anar allí, anaven per fer la verema. Quasi qualsevol de la família podia fer la verema. I llavors el que feien era, el dia abans de l'escalda havíem agarrat el raïm, el guardaven en el riu Rau normalment, i
Ese dia, ben pronte vol dir el sol encara no havia eixit, normalment era l'home més major i acompanyat d'un jovenet, anaven a lo que era el fornal. I en el fornal ja estava la caldera, que cabien uns 150 litros, 200 litros, l'havien omplit el dia abans d'aigua. Havien amontonat la llenya, havien posat la llenya en el forn. Aleshores, l'home més gran era el que li botava foc i a poc pensa que si són 150-200 litros, hasta que arriba als 100 graus perquè l'aigua bui tarda prou. I el que s'intentava era, i estava això, l'home més jovenet, el xicó més jovenet era el que estava tirant la llenya per donar-li força al foc, i l'home més major era pues, la veu de l'experiència. I abans que es fera de dia, ja la gent havia baixat al riu Rau, i inclús a voltes la gent comentava que abans que isquera el sol ja havien començat a escaldar. O sigui, quan l'aigua estava bullint, se li afegien per un costat una sèrie d'herbes, sorrosca, jolibarda, artemisa campestris, que és una sèrie d'herbes que el que fan és donar-li color a la pansa. Si ens donem compte, tenim el raïm de moscatell, és un raïm groc, verd, però la pansa és totalment marró. Entonces, per un costat, el que fa és donar-li un poquet de color. També diu que té qualitats. I després, una vegada posar les herbes posaven en la caldera perquè agarrara, podíem dir, són herbes que tenen qualitat tintoreres, que diuen que deixen... I després el que havia que fer era enlleixiu o en sosa càustica, era l'home més major, li anava afegint a lo que és la caldera. I la finalitat era que la sosa càustica o el lleixiu tenia que clavillar el raïm, tenia que fer una sèrie de talls. Són tant el lleixiu com la sosa, són corrosius, i el que feia era trencar la pell. I trencarien la pell, ara contaré el per què. Entonces, el que passava era que, clar, si li posàvem molta sosa càustica, per això ara ho feia el més major, si li posàvem molta sosa càustica, en compte de fer tallets, rebentaria el gra de raïm. Si li posàvem poqueta, quasi no tallava. Aleshores, tenia que, lo que normalment el que feien era agarrava un ramellet menudet de raïm i el clavava dins de la caldera i el miraven. Per això la gent m'ha contat que inclús era de nit, que ensenyen el carburero, una lumbre que diuen per poder veure si tallava o no. Entonces, la frase és talla o no talla. Talla si fa els talls al raïm. Que ja talla bé? Pues perfecte. A partir d'ahí es començava, li donaven el botó de la factoria pancera i tot el món es posava a fer la feina i els homes anaven... El que feia l'home, l'escaldaor, en una casa que es posaven aproximadament uns 8 quilos de raïm, 8-9, depenent, i el que feia era passar-lo uns entre 7 i 10 segons per la caldera en l'aigua bullint. Ahí agarraria la pansa, agarraria per un costat el color, un poquet de color, i per altre costat, sobretot, la sosa o el lleixiu farien aquests tallets que diem. Vale. Una volta, l'home ha estat 7, 8, 9, 10 segons, treia la casa, llevava un poquet d'aigua i abocava al costat, normalment al costat del forn d'escaldar solien posar una pila de canyissos, abocava i allà estaven les dones, normalment, que eren el que diuen les escampaores, i les escampaores el que farien seria els ramells de raïm trencar-los perquè s'escara millor. N'hi havia que distribuir per el canyís els ramells de raïm perquè es pogueren assecar bé. Allà n'hi havia dos detalls. Per exemple, les dones, com era corrosiva la sosa, pues moltes voltes es feien en uns didals de canya per no cremar-se. Altra opció que n'hi havia voltes que igual el riu Rau estava en una pendent molt forta, entonces igual l'era no estava davant del riu Rau, o senzillament a voltes no saben per què, per una qüestió de braços disponibles que tenien, i el que feien era distribuir els canyissos ja per l'era buits, i en comptes d'abocar en la pila de canyissos abocaven en uns cabassos. Es diuen uns cabassos panseros, estaven fets d'espar, que és més dur, i tenen unes anses més llargues. I el que feien era, una casa s'abocava sobre un cabàs, la següent casa sobre altre cabàs, i agarraven els xiquets o els adolescents o les xiques, i en els cabassos, un en cada braç per anar equilibrat, anaven fins a l'era on estava el canyís, i ahí abocaven sobre el canyís. En moltes voltes depenia dels vasos disponibles que tenien. Entonces, una volta, ahí ja tenim tota l'era, imagina't, això continua. Altra volta, una casa, dos cases,
en tres cases s'omple un canyís i altra volta. I ahí fins que s'acabara el raïm que tenien. Si tenien 50 cabassos, 50. Si tenien 100, pues 100. A voltes hasta 200. Tot depenia de lo gran que fos el riu a si mateixa, es caldarien prou de raïm, perquè tenen una era gran i un riu rau gran. Aleshores, el que feien, pues, a mitjan matí, pensem també... I per què em dic que començàvem pront? Estem parlant que el raïm de Moscatell maura el 15 d'agost. Imagineu-vos un 17 d'agost, a les 11 del matí, l'aigua bullint a 100 graus, tu fent faena agarrant la casa, és massa calor. Els nostres vuelos que tenien molt de trellat, els més listos que van fer, en comptes de fer el fornal com este que està ahí fora, van fer dins del riu Rau. Almenys treballarien a l'ombra, que és un detall molt important. Però la gran majoria de voltes sol estar fora del riu Rau. Llavors, quan a mitjan matí havien acabat, acabaven quan s'acabava el raïm. Moltes voltes el que passava és que si encara quedava raïm, perquè a voltes la sosa càustica a poc anava evaporant-se i les herbes ja deixaven de fer. Llavors, moltes voltes el que es feia era, es parava per esmorzar, es tirava més llenya, es tornava a afegir aigua, i es tornava a fer la prova altra volta i feien com una segona tanda. Però normalment ho feien tot d'una tirada. I a mitjan matí paraven, aprofitaven les brases que tenien del forn d'escaldar doncs, per torrar unes albergines o uns pebres, algo, o fer inclús algo de carn, i paraven a esmorzar. I descansaven i ja la verema aniria per allà a la vesprà. O sobretot era mentre... Per la vesprà, mentre uns anaven a fer la verema, pues això, estem parlant que hem escaldat avui, però d'ací 2-3 dies, que igual continuem escaldant, pues n'hi havia que girar els canyissos. Millor dit, girar els canyissos no. N'hi havia que girar el raïm. Perquè el raïm, penseu, si està pegant-li el sol, durant 2-3 dies, clar, i la part de baix que no se seca igual, no és un assecament uniforme. Aleshores, n'hi havia que girar els ramers, n'hi havia que girar-los. N'hi havia dues opcions. O agenollar-te i girar-lo a mà, que penseu, a si mateixa n'hi haurien igual 150 canyissos, i és girar-los a mà en 30 graus, agenollat en un sol, van inventar unes gafes. Lo que feien era, llevaven els pilons, posaven un canyís damunt, les gafes eren gastades com a clips, eren solíssers de ferro o de fusta, i entre dos homes o dos dones giraven i ho havien voltat, prenent un colpet i ja ho havien girat. Pensa que si la pansa tardava entre 7 i 9 dies per assecar-se, n'hi havia que girar a dues voltes i era molta feina. En les gafes s'aprofitava molt el temps. I allà és on tenim la pansa valenciana, la pansa escaldà, eren 7-9 dies. Però la pansa existeix en gran part del planeta. I en canvi, escaldar només la fem així. En els altres llocs, com per exemple en Màlaga, que és on podríem dir el lloc d'Espanya on més famosa és la pansa, allí essencialment el que fan és agarren el raïm i el posen al sol. Estarà 3 setmanes. Pues, Moderato Columella, el romà este del que hem parlat abans, fa 2.000 anys, descriu aquest sistema. No sabem qui el va inventar, però el que sí que sabem és que en comptes de 3 setmanes aconseguim pansa en la tercera part de temps. Això podria permetre, per un costat, augmentar la producció. Mentre els malagueños estan fent 1.000 quilos de pansa, se'ls poden fer 3.000. No té tanta qualitat, però és tres voltes la producció. I sobretot perquè si vas a Màlaga, en Màlaga no sol ploure ni en setembre, és molt, molt raro. Així sí que solia ploure més. Setembre és el mes normalment de la gota freda moltes voltes. Doncs, pareix ser que al claviar el raïm, al tallar el raïm, aconseguiríem... Bueno, el que es fa al tallar el raïm, s'accelera el procés d'assecat, trenquem la pell del raïm, aconseguim que s'assequi més ràpid i aconseguim que els ruixats de la pluja no ens afecten tant, que allà són entre el riu Rau. Fa 2.000 anys no sabem com ho farien els romans, taparien igual en estores o algo. Però des del segle XVIII, el riu Rau naix com un edifici que n'hi ha que... És l'edifici que, si plou, guardem els canyissos dins. Per això els pilons. Els pilons, un piló en cada cantonet i un en el centre, permetrien que quan entren per este arc i deixar un canyís, quan posem altre, no xafaria. I així es feien unes piles, hasta 12-13 canyissos, i així, que de sobte torna a eixir el sol, doncs tornem a treure els canyissos. D'ahí ve una expressió molt, molt graciosa, que és qui té pansa té dansa. I sona una expressió molt alegre, no? Tu la dius i dius, ai, que bé que s'ho passaven, quina alegria, no?
La dansa que fan els panseros és que des del sequer, des de fora, des de l'era, entraven els canyissos. Quan hi ha el sol altra volta, n'hi havia que tornen a traure-los. I això, entrar i eixir, pues era una mena de ball, suposo que s'ho prendrien en la major alegria possible. Jo recordo sempre, a voltes d'on venen els malnoms. N'hi ha un nom molt major en Gandia, que diuen Piles de malnom. I la gent diu, Piles del poble de Piles. Diu, no. I era perquè sa abuela, que provenia de... que era de Benissa o de Xaló, d'un poble de la Marina, li diuen Maria Piles, perquè ella era la matriarca de la finca i sempre estava manant als treballadors a pil, empileu. I com era la que mandava, la que dia quan tenien que empilar, quan veien núvols o algo, li diuen Maria la Piles, i l'home este havia heretat de sa abuela el malnom de Piles. O sea, hi ha molts detalls, podríem dir, que jo sempre dic que la pansa és significant, és una coseta aixina que passava uns pocs grans. I d'ahir al voltant n'hi ha, pues, tenim les cançons de Lluís el Sifoner, tenim cançons que cantaven les dones quan estaven treballant. Com la festa del Batre, és una festa popular al final. Correcte, al final un xic em va dir una volta, diu, és un treball que ha esdevingut en tradició, és com el de Batre avui en dia, pues, es fan lliços pobres, fa una festa. Però ara, quan el que té blat el porta ahí, no sé, a un silo industrial d'eixos, saps? La modernitat. Però almenys tenim que, mitjançant encara sigui un dia, com la festa de Jesús Pobre, també es fa en Teulada, es fa en altres pobles, en Benissa es recuperarà, en el Poble Nou, doncs n'hi ha que honrar a aquestes coses que han fet els nostres abuelos, i jo al final és que no costa res. O sigui, al final, gràcies a que tenim encara vinyes, tenim ceps en la Marina, tenim moscatell, que és un raïm molt dolç, i costa molt realment honrar els nostres majors, que la gent vega per què servia aquest edifici, que té una utilitat. Ara, pues, segur, si passa alguns xiquets i si veu un edifici, clar, si no els expliques per què era important, per què servia, si ho coneixen almenys, jo crec que sí que es crea un poquet de consciència a la gent de que, pues, que és important. Perquè igual possiblement aquest xiquet que no té ni idea, pues, el seu abuelo o el seu pare va poder anar a la universitat gràcies als diners que van treure de la pansa, perquè la pansa va donar moltíssims diners, va donar molts mal de caps. La gent moltes voltes comenta, ara veiem que les nostres comarques estan plenes de tarongers. Clar, el taronger és molt fàcil. Venen a collir-te la taronja, la tallen, se l'emporten. Altra cosa és que te la paguen, això és altra cosa. Però és menys problemàtica, la pansa no, el raïm n'hi ha que anar a fer la verema. N'hi ha que preparar tot el riurau, totes les coses. La vinya, el treball de la vinya. El treball, sí, però el treball de la vinya o el treball del taronger és un treball que n'hi ha que fer, però una volta tens si tu tens bresquilleres, tu tens cireres. Tu tens cireres, agarra les cireres i les vens, ja està. O tens... Clar. Ja està, però imagina que les cireres tingués que fer de tot a vendre-les. Clar. I a mi em va dir, diu, tu saps lo tranquils que mos van quedar quan es va acabar la pansa? Perquè per la gent era, inclús jo recordo sempre una xicona que em deia que el seu abuelo, quan es començaven els treballs de l'escaldar, estava en una caireta i estava en el rosari en la mà resant tot el dia. I la xiqueta li deia, però abuelo, que està el sol fora. Diu, ja, però així ven en els núvols. O sigui, l'home estava resant el rosari, preveient, abans que arriben els núvols, ja estava ell resant, per favor, que no arribara la pluja, perquè perdre una collita de pansa podia suposar la ruïna de la família. I la prova va ser que quan va arribar la filoxera el 1910 i va destruir els ceps, la gent se va tindre que anar a Argèlia, se va tindre que anar a fer les Amèriques. Inclús recordo una dona major que vam anar a entrevistar, que em deia, no digues la paraula, no dia, la dona no pronunciava la paraula pansa, perquè havia sigut traumàtic, perquè son pare havia tingut que emigrar, o sigui, havia... I altra gent m'ho comenta, que és algo que la gent acaba farta de tot el dia pensar, ara triar, ara llevar-li la raspa, ara no sé què, i al final això va deixant algo. Pensa que avui en dia els xiquets, que fan en setembre? Anar a la piscina. Anar a la piscina i jugar a la play. Tu dius-me a un xiquet de 12 anys d'aquesta època que es passava, quan no estava fent la verema, estava fent pansa. Quan acaba de fer la pansa, feia apretar les almenes. Quan no, les garrofes. Saps? És algo diferent. És algo, entonces, esos xiques de 10, 12 anys, de 8 anys, que ara tenen 80, clar, és normal que ho recorden tant, perquè ells no han tingut una infància com la infància dels adolescents d'ara, que és passar-s'ho bé. Ells treballaven a tota hora. Ells ho passaven bé treballant, podríem dir. A quina zona exactament podem trobar riuraus? Pues, on més trobem és en la comarca de la Marina Alta.
En la Marina Alta és on més me queden. Realment és el símbol d'identitat de la Marina. A nivell arquitectònic, tu veus aquesta arcaeta. Després també està clar que l'han reproduïda en quasi totes les organitzacions, com aquesta porxa, però és una porxa molt acollidora. Qui no li agrada passar en aquesta porxa de nit, que fa d'espai filtrant i sempre fa la briseta, deixa passar l'aire però al mateix temps no el pega el sol. És que és ideal per fer la siesta, per estar allà per la nit sopant amb els amics, llegint, és el lloc perfecte. Llavors, podríem dir, l'epicentre és la Marina. A partir d'ahir, s'anaren cap al sud, en Callosa d'en Sarrià, o sigui, quan va vindre Cabanilles fa 200 anys, en el 1790 o quan, Callosa d'en Sarrià era la major productora de panses. Després van exposar el Nispro i ja anem en panses. Doncs, des de Callosa d'en Sarrià, en l'interior, en Beniardà i en alguns, després tot el que és la Marina, després si continuarem per el litoral tindríem la Safor, que en la Safor llevat de tavernes, en tots els pobles n'hi havia en Riu Rau, el que passa que han desaparegut, dels pobles de la costa han desaparegut. Queden alguns en Barts, en Villalonga, en el que és Almiserat, Llagnou, en els pobles de l'interior, podríem dir, després en la Vall d'Albaida, en un grup de poblets en els que estan més apegats, Terrateig, Montitxelvo, etc. O sigui, una volta arribes a Castelló Rugat és l'últim poble. A partir d'ahir, la pobla del Duc, Otos, allí normalment ja no n'hi havia. Després, si continuem cap al nord, en la Ribera, està aquesta pedania que es diu Riu Rau, o sigui que el nom ja ho diu tot, n'hi havia en Llombai, en Carlet, en Catadau, en aquesta zona sí que n'hi havia un poquet, va haver molta pansa, però no mos ha quedat l'edifici. I després, el paradògic de tot, és que de sobte peguem un bot, i tenim en l'Horta Nord, al costat de València, una pedania realment de València, que diu Massa Rojos, i trobem el riu Rau més gran del món. El riu Rau més gran del món, que té 15 ulls com estos que veieu així, però a doble, a dos costats, està en Massa Rojos, que està, no sé, 10 quilòmetres de València. Llavors, més al nord és ahir, i més al sud seria Callosa, era l'espai que si realment és el lloc de desenvolupament del moscatell d'Alexandria, perquè en Requena, en Xiva, també n'hi ha, però és un moscatell més interior. El moscatell d'Alexandria, que necessita de l'aire, necessita dels vents de la Mediterrània, les comarques centrals, podríem dir, són més ha quedat. En quin estat són, en majoria? Doncs tenim de tot, però podríem dir que tenim mala salut. Tenim mala salut, perquè tenim sort de que... O sigui, és que quasi és un triomf quan... De sobte, aconseguim coses com el de Jesús Pobre és una meravella. Jo a Riu Rau, quan vaig començar a investigar, jo he estat allí, en cavalls per dins, en gallines, era un estable, era una quadra. I aquest és el model, podríem dir, que està clar que és únic, podríem dir, que s'ha aconseguit per part de la ciutadania, per part de les associacions cíviques del poble, que s'ha salvat i que sigui l'epicentre d'un mercat, d'unes activitats. Es passa una boda, una boda allí, una boda en un Riu Rau. Però concerts, no sé, projeccions de pel·lícules, qualsevol cosa, conferències, és que qualsevol cosa queda bé allí. Però, per desgràcia, és un oasis dins d'un desert que està ple de riuraus abandonats. Jo sempre dic que quan diuen, és que ahí el gasta de cotxera, perfecte. Si el gasta de cotxera per algo de magatzem, per guardar les ferramentes, no sé, d'estable mateixa, sé que no es caurà. El problema és que quan deixa de tindre una utilitat, l'amo què fa? S'oblida. Si de sobte es cau una viga i si no el gasta, què m'has donat? Això és el problema. I per desgràcia estem, podríem dir, en una situació crítica, perquè molts s'han transformat en casetes, però han perdut la seva essència. L'essència, ja ni l'essència, la personalitat. O sigui, tu veus i veus un xalet, és que quasi no veus igual ni els ulls. Però que s'hagin mantès en la seva personalitat, n'hi ha molts pocs. Si digueu un número, és ridícul els riurals que s'han mantès com originals, i al final el que passa és que conforme passen, a la mínima que hi ha un episodi de pluges, o l'any passat quan va fer la nevada forta esta de gener, i vas al riurals de sobte i dius, ostres tu, s'ha caigut un tros. Perquè les pluges, hi ha una dita que diu, si no arregles una gotera, el caurà la casa sencera. I al final, les vigues són vigues de pi, es corca fàcilment. La canya, si no es manté, si no es cuida, es corca també i acaba caigant-se. Al final el que passa és que, clar, si ningú el cuida, doncs... Es ruïna. Es cau. Quines solucions tenim per
pagar aquesta ruïna? Pues jo crec que la solució és, per un costat, hi ha que conscienciar la societat, i per l'altre costat està clar que les autoritats són les primeres que han de tindre clar que hi ha de protegir-se. Què és el que passa? Que les autoritats, si tu dius, pues protegim tots els rius raus de xaló, clar, què passa? El que té un riu rau mig caigut i volia fer-se una caseta i vol el que li dona la gana, clar, ja no vol l'alcalde o el regidor de turno, ja no, el que no vol és conflictes. Aleshores, però clar, al final és un patrimoni que n'hi ha. Igual que està clar que quan hi ha una ximenea d'estes de rajoles d'una antiga fàbrica n'hi ha que protegir-se, tot el món ho té clar, o quan hi ha una barraca valenciana, quan hi ha un fort de calç, quan hi ha una sèrie d'elements patrimonials que estan en la llei de patrimoni, i el problema és que el riu Rau no apareix. El riu Rau ha de ser declarat exprofesso per un ajuntament per dir, este riu Rau és important i no es pot tocar, o no es pot afonar, no es pot deixar que perga la seva identitat, podríem dir. Aleshores necessitaríem que la Generalitat Valenciana, en la nova llei de patrimoni que està en preparació, inclogués el riu Rau per dir, mira, anem a protegir tots els rius Raus. I després, o sigui, primer anem a protegir-los perquè no ens caiguin. I després analitzarem cas per cas. I si n'està el riu Rau, que realment ha perdut ja la seva essència, està molt transformat, etc., doncs ja poder permetre al propietari que faci les obres que vulgui, com aquest qui diu. Però podríem dir, hem de passar-nos per excés per no quedar-nos sense res. Perquè si essencialment anem a protegir uns poquets, és molt complicat. Llavors volem aprofitar, fa un mes, justetet, el 4 de maig, se va iniciar el tràmit de la declaració de l'Escaldà com a bé cultural immaterial. Llavors, si protegim l'activitat, el següent pas, això no serveix de res, anem a protegir l'activitat d'escaldar, anem a donar ajudes, anem a fer que aquesta plaça es pugui comercialitzar, anem a fer que tot el món la conega. Vale, i l'edifici que està darrere, què? Només aguantem els justos pobres? No, hem d'aguantar. Hem de tenir cercació obligatòria, que igual que en tots els pobles hi ha un llavador, i el llavador s'ha protegit, encara que ja no es gasta. Ningú va al llavador a rentar la roba. Però que tot el món sabem que és important i que n'hi ha sempre, pues, igual, una foto antiga de lo que feien els nostres abuelos que anaven allí, pues igual que tenim un llavador en cada poble, anem a intentar tindre un riu Rau en cada poble. En els pobles més menuts, dos o tres rius Raus per poder fer activitats. A més, es poden fer mil coses. En Calm hi ha un, el riu Rau de l'Ermita, que al costat d'una ermita, i allí van fer uns paelleros i la gent va en Pasqua allí a menjar-se la mona i a fer paella. Perfecte, però que no es caiga. I donar-li un poc de context, un cartell explicant què és el que era. Portar als xiquets, per exemple, l'any passat, en setembre, quan es van fer les escaldades, en Benicolet, un poble de la Vall d'Albaida, va fer l'escaldà el 7 o el 8 de setembre. Acabaven de començar les classes. Però el primer que van fer les mestres, les van convèncer, van agarrar els xiquets més menuts i se'ls van emportar al riu Rau. I hi havia allí els canyos estesos i els xiquets ho van veure, ho van fer ells. Ells van girar el rai. I ara, com vas al poble i penses un xiquet, ja t'ho diu i t'ho explica. Van fer un talleret i llavors dius, és que n'hi ha que donar-li un valor. Així estan fent iniciatives el POU, és que no sé, el Col·legi POU de Dénia, no recordem el nom exacte, ha fet activitats a Patrimoni un CEP. Estan portant els xiquets al llarg de tot l'any perquè veguen, doncs ara per exemple n'hi ha que desmuntar el raïm, n'hi ha que llevar part del raïm perquè cresga més gros. O quan era l'època de la poda, van anar al CES, van anar a les vinyes i cada classe va patinar un CEP. Això és important, són coses que són accions menudes, però que, per què no? Tots els pobles que estan, per exemple, a la ruta dels rius Raus, que és una iniciativa que va sorgir per tal de posar-los en valor, doncs estan fent activitats com aquestes, doncs que cada poble, que en cada poble mantinga una, dos, tres fanecades, anem a fer que, o qui tinga ja vinyes, anem a fer que la gent sàpiga el que té, que aquest raïm és important i que els xiquets ho veguen i que coneguen realment el cicle de la vida, el cicle del producte del... O sigui, el que no té sentit és agarrar a un grup de xiquets de per cent i enviar-los a una granja escola a 60 quilòmetres a ensenyar-los a dir, no, per què no fem que en cada poble n'hi hagi, no de tot, però que n'hi hagi uns productors que la gent els conega, podríem dir. La tasca es comença per les escoles, però necessitem les autoritats, necessitem la conselleria, la diputació, necessitem una implicació realment, i jo ho tinc claríssim, en el que és l'edifici del riu Rau hem de passar-nos, protegir-los tots. I a partir d'ahir
estudiar en cada cas, però inicialment anem a protegir-los. I perquè veus barbaritats, veus gent que... La teva vaig veure uno que tenia el sarfet xina i es veu que com la moda ara són els xalets estos, tots minimalistes, havia tombat tota... Tenia una L que feia tot la, tota l'arca del sars, l'havia tombat i s'havia fet allà un ventanal superbonic i tal, que jo entenc també que un propietari vulgui fer el que vulgui, però això pots fer-ho en qualsevol... Està ple de cases abandonades, està ple de parcel·les per construir en la marina, en la safora, en la metavera, doncs... Pues, però si n'hi ha alguna cosa, intentem protegir, intentem reconèixer els paisatges, perquè una comarca ha de tindre una identitat, ha de tindre... No sé, tu quan vas per la Manxa, tu veus que estan els pajars, o no sé, o vas a Astúries i tens ahí el, o en Galícia els hórreos, i de sobte si veus que són tots xalets minimalistes, diràs, que més dona que siga Galícia que siga Cádiz, o sea, no sé. Entonces, ha de tindre un poquet d'identitat, i jo crec que almenys lo que la Galeria d'Arcs sí que ha pervivit molt en les organitzacions aquestes que han fet de 100 xalets, i almenys han fet ahí l'Arcà. Algo és algo, podríem dir. Que hi ha llibres o documentals sobre el riu Grau i la Pansa? Sí, doncs pues tenim... N'hi ha de tot un poquet. N'hi ha, per exemple, l'Ajuntament de Rota va començar a fer un documental que hi ha, doncs, pues, Ximo Bolufer, Toni Banyuls, després de ser de la Marina, que és perquè allí existís un museu de la Pansa. O sigui, un museu dedicat exclusivament a la Pansa. Després tenim, doncs, pues, el Museu de Dénia té una sala dedicada a la Pansa, el de Teulà també, n'hi ha, doncs... I com diuen, encara que està mal parlar d'uno mateix, però nosaltres, jo vaig rebre una ajuda al principi de... Bueno, per un costat tenim una sèrie de revistes, de científica, podríem dir, que és de Riu Raologia, que és la, una revista que edita Riu Raus Vius, que la paraula ja ho diu tot. L'associació, o sigui, no vas escoltar el nom, ja ho diu, Riu Raus Vius. Els raus han d'estar vius, ha d'haver vida, ha de fer-se una festa, s'ha d'escaldar dins d'ells, s'ha de fer coses, encara el que sigui, però s'ha de fer coses. Jo, per exemple, el Parcent, de Bodegues Parcent, està ahí, dins d'un riure, perfecte, una tenda. Pues, genial, no passa res, però no es cau, s'ha rehabilitat en gust, etc. I tot bé, bueno, entonces tenim la revista Riurologia, ara estem preparant el sèptim número, el setè, que estem fent tot dedicat als riures de la Safor. Cada número és d'una part, del territori valencià. Es va fer Pedreguer, que estarà a este riu Rau, va fer Jesús Pobres, va fer Orba, crec que era, pues cada número es dedica a un poble o a una zona, podríem dir. I després, pues, jo a partir d'ahir, el riu Rau va convocar unes beques, un xicó va fer de Jesús Pobre, altre xicó va fer de Pedreguer, de cada poble, jo vaig fer de la Safora de Vall d'Albaida, vaig trobar moltes més coses, i vaig començar a investigar, i vaig fer una exposició, i a partir d'ahir el xic que m'havia fet tota l'exposició va dir, ei, per què no fas un llibre? Té una editorial, i això n'hi hauria que arreplegar-ho. I jo havia rebut un premi de la Vall d'Albaida per investigar el riu de la Vall d'Albaida, i m'havia donat compte que trobava un riu de la Vall d'Albaida, trobava alguna cosa, però quan enclavava en arxius o alguna cosa, n'hi havia, no sé, moltíssima informació. I vaig decidir fer un llibre. Al fer el llibre i a replegar testimonis m'ho van donar compte que també volíem gravar el testimoni d'aquestes persones, que a voltes anaves a parlar una persona, tornes als 3 mesos igual havia faltat, ja era una pena, clar, en el llibre no queda igual. Vam decidir Casimir Romero, un home que m'ha ensenyat mil coses de la Vall d'Albaida, van decidir fer un documental i sense cap ajuda van dir, anem a fer un documental. Jo vaig agarrar una part dels diners de la beca que m'havien donat, la tercera part, 1.000 euros. Vaig invertir-los, anem a fer el documental. I entre ell i jo i el seu fill, i Pau, que va fer tot, muntador, so, càmera, de tot, quasi millor vam fer de guionistes i fer les entrevistes, i vam fer un documental. I mentre el llibre pues, anava més lento, perquè costa, és més fàcil fer un documental que fer un llibre. Va més ràpid, més que res. I jo vaig fer un llibre que vaig tindre la sort de que Edicions Tívoli em va recolzar, i per exemple del documental van fer 700 còpies. Van portar a 60 o 70 pobles. L'han portat per quasi tots els pobles, l'han portat a... on mos posaran en un projector i n'hi havia 10 persones en dalt i van aconseguir vendre 700 còpies. Després, quan van fer el llibre, la meitat dels llibres van fer-los en el DVD del documental. O sigui, al final han distribuït que eren unes 1.300 còpies del documental. N'hi ha una televisió comarcal allà a la Safor que a les portes el posa, ja m'he vist tot el món contant coses. I després el llibre ha anat molt bé,
m'ha aconseguit que els ajuntaments s'implicaren i que, pues, això, que, perquè la veritat és que ha quedat molt bé, no és que l'hagi fet jo. I el llibre el que intenta dir un poquet és pues, tot això que vos estic contant jo, però en moltes més coses en paper. Mostra tot el procés de com es fa la pansa i que mos han deixat, o sigui, nosaltres mos han quedat en que tenim la pansa i fora. I ara què tenim que fer? Ara què fem amb la pansa? La pansa normalment el que es feia és, quan s'arreplegava, normalment sempre era l'home major o la dona més major, la que veia que estava, perquè si deixàvem massa dins la pansa per secar, s'assecava massa, es posava dura. Però tenia que estar molleta, podíem dir, perquè tinguera... Llavors s'arreplegava, si encara quedava alguns remeis que no s'agraden sacar del tot, es deixaven uns dies més i es guardaven cabassos. I llavors el que feia la gent era, o venia un corredor dels magatzems, la venia i se l'emportava, a voltes la gent també la guardava en les cambres, allí esperant igual que pujarà més de preu o el corredor tardarà més en anar, o inclús hi havia gent que agarrava això, agarrava el seu carro, l'omplia en cabassos de pansa i se n'anava bàsicament a Dénia. Dénia era l'epicentre, era el gran foc, encara que Xàbia també era un port exportador de panses, Altea també, i Gandia també. Gandia va ser durant un parell de dècades inclús més important que Dénia, per la qüestió del port. Per on? La marca se n'anava on a vendre? Sí, pues, correcte. O sea, la gent anava, Dénia era la més important, podríem dir, perquè la pansa és un producte que dius, o sea, hem dit que fa 2.000 anys que estava, després en època dels musulmans va ser molt important, hi ha tota una sèrie de documentació medieval on es troba que, bueno, que apareixen quasi tots els pobles, hi havia pansa del Vall del Pop, la marca eixa, Vall del Pop, se n'anava per tota Europa, però quan el 1609 van expulsar els moriscos, es perd. Hi ha un document de Castelló Rugat que parla el secretari que ha anat a fer el canvi, podríem dir, de l'expulsió dels moriscos i els nouvinguts, i ell diu que és que els nouvinguts no saben fer pansa. Que anessin els moriscos, que eren els que sabien fer-la, que ahir tenien unes vinyes i no sabien realment com fer la pansa. Aleshores, doncs això, en el segle XVII es perd prou, i sobretot és a partir de 1808-1810, quan acaba la guerra d'independència espanyola, quan acaben les guerres de Napoleó, que en Europa hi ha un període de relativa pau, i de sobte la pansa pega una pujada i es comencen a vindre a tot el territori valencià, francesos sobretot, i anglesos, buscant la pansa, que perquè la pansa tenia moltes avantatges. La pansa, una vegada el gra de raïm l'hem dessecat, és un producte que aguanta un any perfectament, i pot ser dos. És un producte, per exemple, que la marina mercant dels holandesos o dels anglesos la portaven en els vaixells junt a les llimes per prevenir l'escorbuto, pel tipus de vitamines que té, perquè en els vaixells, clar, els aliments es podrixen. La pansa, si estava ben assecat, doncs no es floria ni res, era un producte molt, molt interessant. Aleshores, el que passa és que de sobte es comencen a arribar tota una sèrie, els Morant, els Forrat, els Swan, tota una sèrie de famílies estrangeres, els Trenor, que venen, per exemple, d'Irlanda, i es comencen a assentar-se per així i a comprar pansa. I de sobte és un boom, és que la paraula és un boom, és una eclosió, de sobte tot el món es dona compte que la pansa es paga molt bé. I ahir es consumia molt perquè a partir del segle XIX, principis del XIX, és l'època de la revolució industrial. I les panses eren un producte relativament, per molt car que les pagaren així els anglesos, en Anglaterra era un producte barat, era un producte en una alta aportació calorífica, era un producte molt dolç, per tant, a qui no li agrada alguna cosa dolç, a tot el món li agrada el dolç. Aleshores feia moltes funcions. Jo sempre dic que la pansa ha sigut el motor de l'economia. La màquina de vapor movia les màquines, però les màquines, les persones que construïen les màquines, les persones que aumentaven les màquines, tenien la butxaca i les seues panses que donaven un poquet la força, podíem dir. La pansa és un producte interclassista. L'obrer o la filadora que està al costat de la màquina, que ara tu, quan treballes, tu tens els teus 30 minuts de l'esmorzar establerts per llei. Allí no, allí tu tens una jornada laboral de 12-13 hores i si t'anaves a dinar no cobraves. Llavors, l'obrer tenia, o els miners de les mines escoceses, en la butxaca unes panses, per agarrar forces. Però al mateix temps,
el amo d'eixa fàbrica, que estava en el seu saló victorià, en la seva dona, i tocant el violí o algo, tenia la seva caixeta de... No eren les mateixes panses, les panses que tenia l'obrer eren les més menudes, les d'una qualitat més ínfima, podríem dir, i en canvi pues, l'amo de la fàbrica o algun noble, algun lord, inclús la reina d'Anglaterra, tenia la seva caixeta de panses, que alguna caixa de bombons, i quan es menjava les pastes, quan es menjava, quan era del té, es menjava les millors panses que n'hi havia. També en categories, podríem, però era un producte per a tots. I aquesta demanda, que no va ser a Anglaterra, és que va ser a Anglaterra, va ser a Dinamarca, tots els països escandinaus, Alemanya, França, els Estats Units, tots van començar a importar panses d'ací, panses valencianes, i així això va atraure a molt de comerciant d'estranger que anaven col·locant les seues oficines pues, en Gandia, sobretot en Xàbia, en Dénia. Dénia pues, sempre ha sigut un port importantíssim al llarg de tota la història, els romans, tots els musulmans, tots, i Dénia seria l'epicentre. I és això, pues, la gent agarrava, i agarrava la gent el seu carro, cava els cabassos de pansa, i a Dénia sobretot, i ahí és on, bueno, típic, la gent arriba a Dénia, i pues, imagina't, pues, de la Guard, des de tots aquests poblets, que quina diversió podia haver en la Guard fa 120 anys. El casino, el bar del poble, jugar al dominó, fer-se un colpet de vinet i un aiguardent i poqueta cosa més. Pues imagina la gent de la Guar, la gent de tots els pobles de Benyalí, que agarren el seu carro i poquet a poquet, què tardarien en carro a estar a Dénia? Tardarien possiblement tot el dia. Quan arriben a Dénia, bueno, se n'anen al magatzem, ara, 20 cabassos de pansa, tants quintars, que la pansa es mesurava per quintars, quintars són 50 quilos. I pum, de repente, ala, un billet damunt de l'altre, i ahí el beso al pobre francès que hi de parcent que fa... I de repente està en Dénia, una ciutat que a finals del segle XIX hi havia, crec que són 9 consulats. Estava ple de teatres, ple de casinos, ple de cases de diversió. I clar, ahí pues, el pobre francès quan se tornava el dia següent a la Guard, dia lo de me cago en Dénia, perquè s'havia gastat més diners i era... I és així, és algo peculiar i la gent li fa moltíssima gràcia, però realment és... I diuen que l'expressió també la repetien la gent que baixava de l'interior de la marina en el gel, quan també feien el mateix, perquè estaven tot el dia per baixar el gel a Dénia i quan se'n tornaven... També, per exemple, hi havia una emigració molt forta de les baixes interiors de la marina, on no hi havia tanta pansa, però sobretot quan era temporada de la pansa feia falta molta mà d'obra. Fem falta molts homes forts pels magatzems, per carregar i baixar doncs des d'estibaurs en el port, fins a la gent, sobretot en els magatzems, per moure tota aquesta quantitat de panses. I sobretot fem falta també moltes dones, fem falta moltes panseres per a classificar la pansa, per a triar-la, etc. I la gran majoria venien dels pobles de l'interior de la marina, que era el setembre, era un agost i setembre, i la gent baixava a fer la temporada a Dénia, a eixa Babilònia, podíem dir que n'hi havia, que era una Dénia que tenia que ser, pues, tenia que ser magnífica, la d'històries que passaven allí, de la vida que n'hi havia i tot, per lo que el dic jo, per aquesta cosa tan significant, que dius, mira, i Dénia era la capital de la pansa de valenciana, podíem dir. Es diu que és la pansa de Corrent que va matar l'explotació del raïm de la pansa d'ací, perquè no tenia llavors o... Correcte, no tenia el pinyolet. No tenia el pinyolet. Doncs clar, tu pensa el que el deia jo. T'ho imagina't, això, la dona d'un burgès, d'un comerciant anglès, allà en el seu saló, prenent el té, i una pansa boníssima, però de sobte hi ha un pinyol ahí. Això no queda bé. Doncs van ser diversos factors. Per un costat, la pansa de Corint ve de Grècia. Grècia, protectorat, va estar baix la influència britànica. De sobte, ara, què es convé als anglesos? Doncs un arancel a la pansa que no sigui la de Corint, perquè la de Corint la tenim més barata. Després, la de Corint no s'escalda. Al no escaldar-se tu pensa que és l'agarren, la sequen, llavors costa menys jornals de fer, podríem dir. Després, quan no té el pinyol, també hi ha gent que la preferix. Llavors s'ajunta una sèrie de factors que van ser molt importants. Un colp molt fort va ser 1910. A partir de 1904-1905,
apareixen focus de filoxera. Primer havia aparegut 35 anys abans, van aparèixer en Màlaga. Quan van aparèixer en Màlaga va ser una meravella, perquè com en Màlaga, de Màlaga no podien exportar panses i la gent volia panses en tot el món, la pansa valenciana va, bum, va pujar moltíssim. Però era qüestió de temps que apareixerà la filoxera. A partir de 1904-1905, que apareix la filoxera, fa la eclosió en l'any 10, un desastre, la gent... Perquè una cosa, si pedrega, has perdut la collita. Bueno, no passa res. Bueno, és important, però bueno, has perdut la collita. L'any que ve, la planta està bé. Però és que la filoxera el que fa és seca, xupla tota la sàvia del cep, de la vinya. Seca totes les arrels. Llavors, clar, n'hi ha que arrencar la vinya, arrencar les arrels, tratar la terra i tornar a plantar. I que la vinya i se torni a produir. Això va ser... 5 anys, al mínim. Mínim. Això va ser un desastre. Va ser entre els anys que... fins que van trobar la solució a la filoxera. M'entens? Perquè en 1904-1905 apareix el problema. 1910 és la eclosió, però fins que es donen compte que en el peu americà poden solucionar-ho, tarden molts anys. Llavors la gent se va fer en les Amèriques, molta gent es va arruïnar, i ahir va ser un col molt fort, que ahir va ser quan molts pobles van substituir els... Per exemple, en la Safor, aquesta és l'època que allà on hi havia terres de regadiu es comencen els tarongers. La gent es dona compte i diu, per plantar una vinya, plantar un taronger, dona menys faena. I sobretot això, i a partir del 1960-70, és el que dius tu, la pansa de Corint és molt... La competència és molt dura, rebaixa molt els costos. Així cada volta, per exemple, inventa una màquina que lleva el pinyol. Perfecte. Però clar, era més jornals, havia que comprar la màquina, encara és de la màquina, passar-lo. Tot arriba un moment que podríem dir que la pansa valenciana no és productiva, no és competitiva, no és rentable. Competitiva. I també el que passava, el model de família. En 1940, un pare tenia, una família tenia 4 o 5 fills. En 1970 ja són menys. Dos. Clar, al fill no li pagues un jornal com li pagues a uno de fora. En els 70-80 la gent es comença la universitat i sobretot el que va ser en la Marina va ser molt fàcil. 1960-70 és l'eclosió del turisme. Igual que abans baixaven les dones o els homes dels pobles de l'interior a Dénia a treballar a la pansa, doncs no, ara baixen el 1 de juny a treballar en els restaurants perquè venen els guiris o en els xiringuitos, ve la gent de tota l'eclosió del turisme del centre de la península. Doncs clar, si tu estàs treballant des de l'1 de juny de cambrer, de sobte ton pare el 15 d'agost el diu, mira Francesc, vine-te'n a treballar. No, és que jo tinc feina. O molta gent de l'interior vas començar a construir xalets, construir finques. Clar, donar més diners una cosa que l'altra. I va haver un canvi social, un canvi socioeconòmic. De sobte, clar, tinc aquí un camp de vinyes, però si plantes 3 xalets, guanyes més diners. I va ser aquest canvi del model, podríem dir, productiu. El producte també era molt massa monocultiu, massa només la vinya. I el que va passar és això, que a poc a poc la gent... El que fa la gent del camp. La gent del camp va per la rentabilitat. Abans de la pansa farien dues coses. Molta gent deixa la pansa, es comença el taronger, i del taronger ja passen al ciment. Hi ha una... Si el dones compte, Dénia, que ha sigut l'epicentre de la pansa, són menys... on ja no n'hi queden quasi vinyes, on menys riurols n'hi queden, és justament Dénia, perquè va ser, gràcies a aquests contactes internacionals, europeus, etc., també va ser la primera que va atraure el turisme. I el turisme, en Sagrada o no, acaba destruint un poquet el paisatge, si es fa un turisme sense sostenibilitat, podríem dir. I per això, on més riurols pots trobar és un poquet més cap a l'interior, Xaló, Parcent, Llíber... O per exemple, o en Xàbia, però perquè en Xàbia el riu Ras ha reconvertit en una residència d'estiuets. Ahí sí que l'han valorat un poquet més i han aguantat més. I també és perquè en Xàbia només, que només en Xàbia igual n'hi havia 200 riu Ras. En Benissa 200 més, doncs clar. En Benissa molts s'han reconvertit, doncs això, s'han aguantat prou. S'han aguantat prou, la veritat. Quan hi ha encara... com ruïn o en bon estat al total, sabem quants riurals hi ha? Tindria que comptar-los, però més de 500 possiblement. O sigui, 500 tenim localitzats, perquè d'aquests 500 tindríem que fer
una estadística, o sea, tenim podíem dir, tenim fet les fitxes de forma individual, però ens falta realment sentar-nos i dir, a veure, estat de la qüestió. Nosaltres vam començar a fer un inventari perquè a voltes, clar, tu vas a parlar en la Generalitat i el diu, bueno, de quants edificis estem parlant? Quants estan bé, quants estan mal? I estem en procés de catalogació, d'inventari, però 500 riurocs ne tenim segur. El que tenim, podríem dir, no sé, podríem... és que no sabria, si diré una xifra m'equivocaria, però tenim prou que estan, alguns que estan bé, el que està dient, que, però per desgràcia són els que menys. Tenim més, podríem dir, en procés de perdre la identitat, en procés d'enderroc, però jo encara, quan encara de tant en tant algú em envia una foto, mira el que he trobat en tal poble, jo em poso més content, no? Intentem pues, parar aquest procés de degradació que li ha vingut molt bé, li va vindre molt bé la crisi de l'urbanisme, li va vindre molt bé. El Riu de Jesús Pobre, estava on està el Riu de Jesús Pobre, allà anava una finca. Benvinguda a crisi que va parar. Ese procés que estava al cartell, hasta fa un any o algo estava al cartell ahí de finca, no sé quantos pisos. I la tombar-lo, i és una preciositat. M'has ensenyat una mapa a Google on hi ha aquest inventari dels Rigoraus, on la gent pot afegir el nom del propietari, una foto... Sí, el que tinc en correcte, és un inventari que pues tenim en un Facebook, en Rigoraus en Panses, en l'altre dels Rigoraus, o sigui, gent que ens han anat trobant de casualitat, de mira, escriu gent que sap, perquè sap que t'interessa el tema. I el que van fer és, del Google, del Maps, que té una aplicació que tu pots crear el teu propi mapa, i tenim, pues, per una graduació de colors, podríem dir, un Riurau restaurat però que manté la seva identitat, Riuraus que mai han sigut tocats, Riuraus en procés d'enderroc però que es poden recuperar, Riuraus perduts o totalment. Entonces, en aquesta aplicació el que fem és, pues, intentem que de cada poble trobar el típic sabut, el típic que sap on estan les coses que pot aportar-te, pues, ese és el Riurau de Paquita, o porta alguna foto antiga o pot ajudar-te. Entonces, en aquesta aplicació és la que realment ens hem de parar i agarrar i realment traure la estadística, perquè com continuem encara trobant, encara no hem fet un estat de la qüestió, podríem dir. Donc una mapa a Google, una pàgina Facebook Riurau en Panses, sí. Un blog, tens un blog també? Sí, el que el blog no val la pena alimentar-lo perquè el tinc molt abandonat. Bàsicament, la gent que li interessa el tot el món este, pues, pot seguir-nos per el Facebook o de Riurau en Panses, i sobretot també avui en dia per la ruta dels Riuraus, que és una iniciativa que ajunta els ajuntaments on encara queden vestigis de la pansa i que està feta per crear rutes patrimonials, que la gent faci un passeig per el poble i no només conèixer Riurau, sinó que es fa intentar que no sigui algo en plan super ortodoxo de Riurau, sinó que no sé, pues vas a veure tal poble i vas a veure les bases també, patrimoni hidràulic o l'església del poble. Intentem fer que el Riurau es convertisca en un recurs turístic, igual que és un recurs patrimonial, que jo crec que té molt valor patrimonial. Intentem que, perquè jo crec que la gent, i tu pots parlar com això, sobretot a ser la Marina, que n'hi ha molt de turista que ve de fora, i jo crec que he conegut molts estrangers que viuen un Riurau i el parlen de que quan van vindre fa 20 o 30 anys, com en les seues mans l'havien arreglat, i o sigui, aquesta gent ha estimat el paisatge, ha estimat lo nostre. Així, a menys de 500 metres tenim ahí l'estufa de l'Hort de l'Alè, que la vam visitar fa 2 setmanes, i està rehabilitada en una passió i en unes ganes, i dius, i són dos persones que són de fora, no són d'ací de la Marina Alta, i dius, és d'agrair que n'hi hagi gent que ha vingut de fora, perquè jo estic segur que la gent que ha vingut de fora s'ha enamorat del paisatge, s'ha enamorat de les muntanyes, de veure els marges de pedra, de veure les vinyes, els garrofers, els almelers, les palmeres. És una forma de turisme que creix, l'ecoturisme, parlem d'ecoturisme. Sí, però ja no de turista, sinó de dir, jo per exemple, jo si me n'anara a viure a un país a l'estranger i que fora per... puc elegir on vull anar, m'aniria a un lloc bonic, m'entens? O sigui, la majoria dels jubilats, perquè és molt fàcil, una cosa és un jubilat anglès que se'n ve allà a primera línia de platja perquè vol la mar, vol l'aigua i el Mediterrani i el sol, però en el moment en què un jubilat elegís, en comptes de viure ahí en les marines a vora la mar, elegís anar a ser a l'interior, a un poblet,
usen, està clar que busques tranquil·litat, però el que vols és eixir de del teu xalet o eixir de la teva casa del poble i veure coses boniques, i veure un paisatge bonic, i veure que els horts que estan per ahí, que no estan abandonats, que és, que estan en, no sé, que n'hi ha ametllers, que n'hi ha, pues, a la vall de la Guàrdia, que està ple de cirerers per ahí, veure que n'hi ha un pontet, una font, algo. A ningú li ha agradat viure en un lloc lleig, o en un lloc ple de coses abandonades, o no sé, entonces jo crec que... O de formigó. Correcte, o ple de formigó. És així, i no sé, i jo crec que la Marina Alta, és, a mi molta gent pregunta, però què et diu? Diuen, però què té la Marina d'especial? Jo sempre dic, vine i veuràs. Veritat. I al final dic, no pot ser que n'hi hagi, no sé, en la Marina, no sé, 10.000 holandesos, 5.000 francesos, 20.000 alemans, 10.000, no poden estar tots equivocats, pot equivocar-se uno, però quan fa 30, 40, 50 anys que tanta gent ha vingut, és per algo. No és en efecte de, no, és que com té un amic ha vingut l'altre, no, és que la gent veu, si no li agrada se'n va i canvien. La gent estrangera que ve, el turista residencial, té diners, i té diners per comprar-se la casa sí, o per comprar-se-la on vulga de tot el territori valencià. Si se la compra sí, és per algo. És perquè el paisatge, el clima està clar que és una meravella, però és una meravella en la Safor també, i allí no n'hi ha tant de gent estrangera vivint allí i apreciant lo que tenim. Fa 10 anys, en 2008, va haver-hi un concurs foto i tornar en guany, em sembla? Sí, correcte. Després n'hi havia molta gent que, sobretot pel Facebook, no parava. Ai, a veure quan feu. I vam decidir en Riuraus Vius, que és una associació que us comentava, que defenem, intentem posar en valor tot això. I aquesta associació, pues, en col·laboració amb la Ruta dels Riuraus, hem fet un concurs. Podeu veure les bases en Riurau amb panses o en la Ruta dels Riuraus. És un gust molt senzill. El tema és Riuraus i l'escaldar, tot el que n'hi ha al voltant. I hi ha un apartat de fotografia moderna, fotografia actual, i un apartat que és de fotografia antiga. Pues que el que intentem és que la gent dels pobles que té... Tinc una foto de m'abuelo quan estava escaldant, o tinc una foto antiga d'un Riurau o algo. Entonces, hi ha dues categories i essencialment han d'enviar les fotografies per e-mail i tenen tot hasta el 15 de juliol i la idea és, bueno, hi ha un premi econòmic per a valorar i també un premi en la revista que fem, el meu llibre, el llibre de Sifoner, que també va fer un llibre sobre Riuraus. I la idea és també, sobretot, que les fotografies seleccionades, les que elegisca el jurat, que són les més ressenyables, podríem dir, farem una exposició en Jesús Pobre, que s'inaugurarà justament el dia que es fa la festa de l'Escaldà, estarà tot el mes d'agost, estarà l'exposició allí per posar en valor tota aquesta cultura que hi ha al voltant de la pansa. Una última pregunta, per fa. Aleshores, per què el raïm ha de ser tallat abans de secar? Correcte. El raïm el que es fa es talla perquè si deixarem el grader, ara agarrarem, anem a la vinya, agarrem un raïm de moscatell i el deixem així, al sol. Tarda 3 setmanes. Ese mateix raïm l'agarrem, el clavem en l'aigua bullint, i l'aigua bullint, en la barreja d'aixa de les herbes i la sosa càustica, el que fa és tallar-li. Al tallar-li la pell, l'aigua, en compte de tardar 3 setmanes, o sigui, una pansa no és altra cosa que un gra de raïm dessecat. O sigui, el gra de raïm crec que té el 90% d'aigua i la pansa té, crec que és un 20%. Llavors el que fem és, podem deixar el gra de raïm durant 3 setmanes i a poc a poc va perdent-ho, o si tallem la seva pell, perdrà l'aigua d'una forma més ràpida. Aleshores el que fa és, el que el dia, tenim un procés més ràpid, entonces mos permet tindre més producció. I sobretot, perquè és el problema que tenim, és el que el dic jo. Si tardem així, tu imagina't que escaldes el 20 d'agost. Del 20 d'agost, 21 dies, seria fins a l'11 de setembre. En aquests 21 dies, alguna ruixó cau. I si es banya la pansa, s'ha fastidiat. Molt bé. Moltes gràcies, Carlos. A tu, Jerome, per interessar-te per les coses de la nostra terra, perquè és nostra, de tots. Que vagi bé. Adéu.